Senyora alcaldessa. És un ple del grup Més Gandia. 14 d'abril, sol i ombra, blanc i negre. En la legislatura anterior es va celebrar un ple en jornada de vaga general. Avui celebrem un ple el dia de la República. Atentar contra els drets de les persones o celebrar l'arribada de la democràcia i les igualtats. Aquestes diferències per al grup de Més Gandia no són menors, són vitals. Per això faig avui un prec per la República, per la igualtat de drets i pel respecte entre els pobles i les cultures. Si em permeten, llegiré en nom meu i dels meus companys i companyes de Més Gandia un fragment d'un poema de Carles Riba escrit en l'exili l'any 1941. Homes que vau mesurar i acomplir accions més que humanes per mereixer l'orgull d'ésser i de dir-vos humans. Jo em reconec entre els fills de les vostres sembres il·lustres. Sé que no foren fets per a un destí bestial. La llibertat conquerida en l'apassionada recerca del que és ver i és just i amb sobrepreu de dolor ens ensenyaren que on sigui del món que és salvada, se salva per al llinatge tot dels qui la volen guanyar i que si en lloc és vençuda i la seva llum és coberta per la tempesta o per la nit, tota la terra ens ofreix. Moltes gràcies.